Alumnes de 4 centres de primària de la ciutat d'Eivissa participen aquests dies en la primera edició del Festival Medusa. 4 grafiters de renom internacional ensenyen els més menuts aquest art urbà participatiu. Avui els hem visitat a l'escola de Catxarres. Na Carla té 6 anys i avui ha pogut estampar una serigrafia a una camiseta. Ho ha fet acompanyada de Mono González, un muralista xilè, l'obra del qual va fer-se coneguda en la lluita contra la dictadura de Pinochet. M'ha paregut molt bonica experiència perquè així puc fer les meves pròpies camisetes en la meva casa. El canari Tono Cruz, el madrileny Suxo 33 i l'eivissenc Hoix completen la plantilla de grafiters del Festival Medusa. Amb l'ajut dels escolars dibuixaran 4 murals a les façanes dels col·legis Cacerres, Pitiuses, Sajuveria i Blancadona. Cada artista una escuela y luego esos 4 artistas vamos rotando durante 3 días por cada escuela impartiendo diferentes talleres según las características de cada artista, que cada uno tiene unas características singulares. Les APIMES i els alumnes dels centres recolliran sous amb la venda de les camisetes i el pròxim dia 21 organitzaran festes per descobrir els grafits dedicats a personalitats de vila. Ens va molt bé perquè pels nostres alumnes tenir una cosa així a l'escola és fantàstic i bueno, que és gent de prestigi, reconeguda internacionalment. L'Ajuntament eivissenc i la Conselleria d'Educació han aprovat una iniciativa que persegueix despertar la flama artística dels boixos.